Després de 2 setmanes de treball, les excavacions del jaciment visigot de València la Vella arriben a la seva fi. Nosaltres hem visitat aquest espai per tal de conèixer quines són les últimes tasques que es fan abans de concloure les excavacions, fins l'any que ve. Després de 2 setmanes excavant al jaciment visigot de València la Vella, toca reunir totes les noves troballes i poder fer un balanç de l'espai mitjançant tecnologia puntera coneguda com fotogrametria. Estem fent una sèrie de fotografies, a partir d'aquestes fotografies podem generar un model 3D de tot el que és la part excavada i de la muralla. I després amb aquest model 3D podem treure els plànols i els alçats que ens interessi i també podrem generar models 3D que els penjarem a internet perquè la gent pugui navegar i contemplar en 3 dimensions tota la part que estem treballant. Però què és la fotogrametria? Les fotografies totes tenen, per definició, tenen una sèrie d'errors que fa que no es pugui dibuixar ni treballar en les fotografies. Tenen distorsions angulars, escala, etc. Però ja fa un munt d'anys que hi ha sistemes que permeten corregir i a partir de les fotografies poder treballar. El que passa que des de fa uns quants anys això s'ha digitalitzat i això ha agafat unes magnituds bastant considerables. I amb el qual es fan fotografies, es fa un programa especial i això ja es resol de forma bastant ràpida i molt eficaç. Però és que a més també fem amb suport topogràfic, que el suport topogràfic fem servir un GPS topogràfic de precisió. Quan dic de precisió podem trobar... Estem treballant amb errors de 2 centímetres per cada punt. I després de tants dies de treball ja podem fer un balanç del que es pot conèixer d'aquest espai que estava construït entre els segles VI i VIII. Hem donat molta prioritat a 2 aspectes. Un és la muralla, que és l'element patrimonial més important que de moment sabem aquí a Riba-roja o València la Vella, que és una muralla que arriba a 3,5 metres d'alçada, de les més altes de les muralles visigòtiques hispàniques. És una sort que s'hagi conservat també. Una muralla que va amb una banqueta de fonamentació, que recolza al damunt d'unes argiles o unes margues de color groc i que hem estat excavant molt sovint al seu costat per poder obtenir els elements de datació que se situen a finals de la segona meitat del segle VII. Per l'altra banda, al costat de la muralla hi ha una sèrie d'activitats, que algunes de les quals encara no les tenim ben definides, com aquest cas, que és una gran cubeta excavada en el subsòl natural, que després és aprofitada com a abocador, fossa sèptica, pou negre, i on hi ha moltes restes de ceràmiques i moltes restes de fauna, dels animals que tallaven, que trossejaven i que ens poden explicar quins animals consumien i quines tècniques i quines formes d'aprofitar-los. També si eren animals que es sacrificaven joves o si eren animals que es sacrificaven en edat adulta després d'haver treballat molt, ja sigui portant llet o bous per llaurar. I la ceràmica i les monedes ens parlen de les relacions comercials que tenia la ciutat de València la Vella amb la resta de la conca mediterrània, a través de la ciutat de València, a través d'uns camins fluvials que seguien al Túria. Aquesta ciutat s'aprofitava de vaixella, diguem-ne, regional, però també tenien vi que procedia del nord d'Àfrica, oli i també vi que podia procedir de la zona de Palestina, el que avui és Israel, Síria, i les monedes també ens diuen que fan servir unes monedes que se van emetre en les seques, en les ciutats del sud de França, d'Hispània, d'Itàlia, del nord d'Àfrica. Es pensa que aquest jaciment correspon a una ciutat molt important del territori en l'època en la que existia. A aquesta ciutat hem fet un treball topogràfic molt intens. L'any passat vam fer una documentació amb un vol fotogramètric en dron. Després també hem anat en GPS resseguint totes les corbes a nivell. També hem recuperat totes les fotografies històriques a partir dels vols dels americans de mitjans del segle XX, i és una ciutat on podem veure el seu estat agrícola abans dels processos d'implantació d'algunes cases residencials, i hem vist que és una ciutat dalt d'una muntanya que té 3 grans nivells, amb algun turó al mig, que podria tenir una àrea d'acròpolis més oficial, una àrea intermitja que és en la qual estem treballant, que sembla que és residencial, artesanal, i una part inferior que encara no hem treballat perquè és de propietat privada, però on sabem que hi hauria una gran plaça pública, l'espai de recepció comercial de la ciutat, envoltada d'uns edificis que comencem a esbossar, però en els quals encara no hem excavat a dintre seu. És, per tant, un urbanisme
seriós, planificat, ex novo, de nova creació, que per una banda manté una presència o una voluntat militar per a aquestes muralles i en el seu context històric, però que al mateix temps preveu que dintre ha d'haver-hi vida col·lectiva, vida humana, que va durar pràcticament fins a inicis del segle VIII, quan aquí irrompeix, com a tota la península, l'islam, i aleshores hi ha uns canvis geoestratègics i culturals molt intensos. En els pròxims mesos es podrà assistir a diverses visites organitzades per tal de donar a conèixer aquesta part tan important del nostre patrimoni.